Vilaseca pràcticament triplica el nombre d'usuaris de la línia de bus local respecte al primer semestre del 2021, any d'entrada en funcionament del servei. Així, les actuals quatre línies han sumat més de 57.000 passatgers del gener al juliol respecte als poc més de 20.000 de l'exercici anterior. Cal recordar que el servei és gratuït per als empadronats a la localitat i que existeixen 18 expedicions diàries a la Pineda i 11 a la Plana.